L'alcalde de Vilaseca, Pere Segura, demana responsabilitat als veïns per complir la normativa de desescalada després de detectar que s'ha baixat la guàrdia entre part de la ciutadania. El desconfinament per trams horaris ha transformat al complet l'aspecte dels carrers del municipi, així com de la resta de localitats del territori, en comparació al mes i mig anterior d'estat d'alarma. Que aquesta diferenciació horària entre grups es respecti depèn de tots nosaltres, és l'opinió del màxim responsable del consistori vilasecà, que demana seny per evitar que l'avenç entre les fases de desescalada s'aturi o fins i tot retrocedeixi. Estem observant una certa relaxació i no ens ho podem permetre. Hi ha moltes persones que han perdut la seva vida. Hi ha moltes persones que s'hi estan jugant la seva vida. Sanitaris, doctors, metges, personals de residències i molts altres. I hi ha, sobretot, molta gent que ha perdut la feina per culpa d'aquesta pandèmia. Per tant, sí que us vull interpel·lar directament a la vostra responsabilitat i és la vostra solidaritat. No podem permetre's tornar enrere.